victòria. El Lleida B va rebre el Jesús i Maria en un duel on els blaus van acabar perdent per un ajustat 0-1. Els del Badalejo van dominar tot el partit, però davant el gol amb pilota parada dels visitants, els del Segrià no van poder sumar i a conseqüència s'allunyen de la zona alta de primera catalana. A la primera part, els jugadors del Lleida van posar molt difícil travessar el seu mig camp i la pilota només es movia en terreny dels ebrencs. Així es va veure una pressió ofensiva local molt bona, però una altra vegada els blaus es van trobar amb el problema de sempre, la precisió i la falta d'encert. Al final tens que estar concentrat i intentar reproduir, perquè els entrenaments estem fent moltíssims gols. Moltíssims gols. No és problema de qualitat, els jugadors tenen una qualitat enorme, enorme, enorme. I unes ganes de millorar enormes. Però la gent s'ha d'estar concentrada i no serveix dir, bueno, és que tenen 19 anys, són joves. No. Que el tren passa, que estem al Lleida, ho hem d'aprofitar. Ho hem d'aprofitar, hem de guanyar partits, hem de fer gols. En qualsevol moment, l'afició esperava un gol per part dels lleidatans. Un grapat d'ocasions donaven esperança, però a la represa un xut de falta directa a Dique posava en avantatge el Jesús i Maria. Els blaus van continuar amb la seva bona dinàmica i van desplegar un joc molt ràpid i amb un domini força clar. Que hem fet, ara ho tindria que repassar, però més de 11 ocasions clares de gol. Per la dreta, per l'esquerra, pilota parada, per dins, per fora. No sé, crec que ha sigut un vendaval. I si d'alguna manera el Jesús i Maria podia guanyar aquest partit, és com l'ha guanyat, 0-1 i a pilota parada. El temps s'anava esgotant i les aproximacions acabaven sense èxit. Els visitants buscaven possessions llargues per mantenir el resultat, però el Lleida insistia de cara a porteria i seguia amb el domini. Als últims minuts es van veure oportunitats clares com aquesta, però el porter visitant va evitar l'empat. Amb aquesta derrota, el Lleida B suma el tercer partit consecutiu sense guanyar i es manté a la zona tranquil·la de la taula.